avui és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Bueno, és un dia per recordar totes les dones víctimes de violència. 63 dones, sí. Quasi unes 10 més que l'any passat. Per sensibilitzar la població sobre aquest tema. Val? Aquest any el que hem fet és... El lema és el Baix Empordà diu no a la violència masclista i Palafrugell diu no a la violència masclista. Conjuntament amb l'Associació de Suport a la Dona hem organitzat un acte durant tot el dia a la plaça Nova, que la gent pot venir a portar la seva espelma, i a les 5:30 de la tarda farem una encesa d'espelmes per donar suport a totes aquestes dones víctimes de violència. Una setmana abans per Palafrugell hem repartit 6.000 espelmes i per diferents comerços i punts de Palafrugell, on la gent la podrà rebre i portar-la avui aquí a la plaça Nova. Primer, dir que s'ha avançat moltíssim. Saps que nosaltres vam començar fa 16 anys amb tot el tema de violència de gènere. No té color el que passava aleshores, com es tracta i com les oportunitats i opcions que té la víctima per poder acabar amb aquesta lacra que li està fent malviure, ni tampoc aquestes són les oportunitats que té els homes per poder canviar aquesta manera de ser. Però val a dir que alguna cosa hem estat fent malament. Hem estat fent malament perquè aquest any, desgraciadament, tenim més víctimes de violència. Un número important d'aquestes dones que han mort a mans del seu company i de la seva parella són dones que no havien mai presentat una denúncia en les policies, que de les 500.000 judicis que han hagut per tema de violència de gènere, hi ha una qüestió important també que són repetitius, vol dir que la dona en la seva primera instància ha retirat els càrrecs i ha tornat una altra vegada a anar a fer aquesta denúncia. I tot això ens fa reflexionar i pensar en una entitat com la nostra, com Suport a la Dona, què estem fent i potser per què no arribem prou bé a totes les dones que estan patint aquesta violència. La dona, quan està patint aquesta violència, normalment està anul·lada, està fora del món, està totalment encerclada per una persona que creu que és molt inferior amb ell i, per tant, no té contactes exteriors. Però el que sí que volem fer des d'aquí és una crida a tot l'entorn d'aquesta dona, totes aquelles amigues, aquells coneguts, aquells parents, que a vegades sense voler te vas allunyant també perquè penses, ostres, li estàs dient moltes vegades i no fa cas i no vol saber res, que no ho deixem d'estar. Que sobretot que quan sapiguem que hi ha qualsevol fet puntual de violència, que hi ha també maneres de poder-ho fer i no patiu. Es pot anar a les Mossos d'Esquadra i no és visible la persona que va fer aquesta denúncia, és totalment anònima. El que fan les administracions és començar un protocol per saber si és cert que això està passant allà i què és el que es pot fer per ajudar aquesta dona. Per tant, des de la Associació Suport a la Dona demanem a totes i a tots que no deixeu soles a les víctimes, perquè el que no es poden trobar mai és soles. Home, jo penso que és un acte reivindicatiu, però a més també és una manera de sensibilitzar, de parlar-ne, de que se'n pugui parlar sobretot, perquè és un acte que és una situació que moltes vegades s'ha tingut amagada i fa molta vergonya poder-ho dir, val? A les dones, o a vegades veïns o veïnes o gent coneguda que coneix aquesta situació no saben què fer. Llavors és un moment per poder mostrar on la persona pot anar, per poder-ne parlar i poder saber on ha d'anar la persona, a informar-se.